de Cullera, que està així en la plaça de la Mare de Déu, estrenant esta versió tecno de Xiqueta Meua. Un èxit, no? Buah, pues sí, una idea que va sorgir en estiu, estic quasi rodejada de gent, és una locura, i molt contenta de poder-vos mostrar a capella, que crec que no ho havia fet encara mai. Crec que ha sigut la primera volta que ho faig. La primera volta i així moltíssim públic està venint. Ho jure, que locura. Mireu, companys, ara mateix la Falla Mestre Gozalvo. La Falla Mestre Gozalvo està replegant el premi de la secció especial, aquest primer premi d'Ingeni Gràcia i el tercer premi de la secció especial. De les millors falles del pòdium, de les que està en aquestes primeres posicions, les falles d'especial Maestro Gozalvo, que està rebent este premi. Ahí tenim a Marta Mercader, fallera major infantil de València. És la seva vesprada, com la de les comissions infantils que van travessant, arribant així a este escenari que s'ha instal·lat a la plaça de l'Ajuntament i on aniran passant una darrere l'altra les comissions que han rebut premi en aquestes falles, unes falles que ja han arrencat ahir a mitjanit de la planta, i anem a entrevistar-vos. Bona vesprada, contents de rebre aquest tercer premi de la secció especial? Sí, muy contentos, sí. Com és la vostra falleta? Es muy chula. Va sobre las preguntas que hacen los niños. És el punt d'atracció i de les fotografies, perquè m'he vingut així en unes amigues que m'he trobat de Cancún, de Mèxic, Renata i Patricia. Mireu quina foto més xula mos estem fent, a veure si mos veu Andrea, perquè primera vez, Patricia, que venís aquí a esto de las fallas. Primera falla que veis. ¿Qué os parece? ¿Cómo os habéis quedado? Me parece impresionante. Es una escultura de verdad increíble. Es una experiencia que nadie se debe perder. Está impresionante. Esta, de hecho, es la más alta, 27 metros. Hay otras muy grandes. Todo esto se quema. ¿Ya os lo han contado? ¿Os lo han explicado bien? La locura que son las fallas de Valencia. Sí, son una locura. No nos imaginábamos que hubiera tanta gente.